Els infants aprenen a parlar mentre interaccionen amb els seus pares i cuidadors. Des de ben petits, els nadons mostren interès per la parla de l'adult, que relaciona amb els seus interessos i amb allò que els motiva a interaccionar. Per tant, és important que observis cap a on va dirigida l'atenció del teu fill i li parlis sobre els objectes o esdeveniments que desperten el seu interès. El papa, molt bé. El papa. I la Chloé. Sí. Aquesta és una pràctica molt positiva que ajudarà a potenciar el desenvolupament del llenguatge del nen. ¿Qué es eso? Un marco. Una uva. Sabràs que l'infant està interessat per alguna cosa perquè la mira, la toca, l'assenyala o produeix alguna vocalització mentre mostra interès per aquest objecte. En aquest moment és quan has d'aprofitar per dir el nom d'allò que desperta el seu interès i alhora fer comentaris sobre les seves característiques, la seva funció, etc. A veure, qui hi ha al telèfon? Hola! S'ha vist que aquest tipus d'interaccions són excel·lents per al desenvolupament del llenguatge. Adonar-te d'allò que desperta l'interès del teu fill i comentar-ho augmentarà les probabilitats de que afegeixi noves paraules al seu repertori i augmenti el seu interès per la comunicació.